cantaré una petita cançó com a introducció i suposo que la coneixereu tots. La tornada l'hem de fer junts, eh? Va, així. Para para pam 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 para para pam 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 para para pam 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 para para pam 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 pam. Lo carrilet de la cava fa molts anys que va plegar perquè els autos i les motos no ho deixaven guanyar pas. Però jo que sempre penso en los amics que anem perdent, en cariño jo li canto per poder donar a saber que el carrilet de la cava sempre lo recordaré. Ara la tornada, tot junts. Ai, carrilet, quan poc a poc avançaven, quina il·lusió, quan esperàvem uns pares, lo teu xiulet, volem tornar-lo a escoltar. I a la ribera ja no el podrem oblidar. Bicicletes, estraperlo, guàrdies civils i estudiants, sacs d'arròs, molts de pagesos i colles de valencians, embarassades, gent malalta, de quartana i de dolor, i cistelles amb pollastres i alguna de naicapons. I aubergínies amb tomates per a regalar al senyor. Ai, carriler, quan poc a poc avançava, quina il·lusió, quan esperava els meus pares, lo teu xiulet, volem tornar-lo a escoltar. I a la ribera ja no et podrem oblidar. Los jovens van a la costa i les dones al mercat. Los homens a pagar l'aigua i a parlar a un advocat. I a les voltes del migdia a dinar a casa Verdal. I a la tarda cap a casa a tornar l'arròs bullit. Marinetes o recapta o xafarillos rostits. Ai, carriler, quan poc a poc avançàvem, quina il·lusió, quan esperàvem uns pares, lo teu xiulet, volem tornar-lo a escoltar. I a la ribera ja no ens podrem oblidar. I a la ribera ja no ens podrem oblidar. Molt bé. Va, presento amb quatre parauletes per l'espanyol. Arturo Gaya, no diré l'any que va néixer, però va néixer el mateix any que jo, perquè aquell any hi va haver molt bona acollida. I tant. Ell és cantautor, és periodista, és professor de cant popular. Ha participat en grups com la Cocafera, Vapor Anita, la Valduqueta, los Lontainers i los Delirios. Què canta molt, los Delirios? Oh. Des de 1992 forma part del grup el Quico, el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries, amb els quals va donar a conèixer la catalanitat de la jota, perquè a Catalunya no tot és sardana, també hi ha molta joca, hi ha molts llocs que els agrada més la jota que la sardana. Ha obtingut el Premi Nacional de Cultura del 2015 i el Premi Joan Amades de Cultura Popular del 2013, entre d'altres premis. Ha posat música a versos d'Enric Casasses i de Salvador Espriu.
I a l'any 2014 va començar un projecte d'adaptació de les cançons del cantant Pete Seeger, impulsant la celebració del seu centenari, devia ser del naixement o de la mort? Del naixement. Del naixement. Centenari del naixement, que es va celebrar a Catalunya l'any 2019. Va produir i ha participat, bueno, de fet és el principal, del CD. Ai, què sona ara? Que soroll. Sona com un fregit. Vale. Estava dient que va produir, ell és el principal col·laborador del CD, El poder de la cançó, que com a autor té Trent Seeger, perquè hi participa molta gent, Pico Fi de la Serra, Jaume Arnella, Les Coses, el grup Coses, etcètera, moltíssima gent. Això va sortir l'any 2020. En l'àmbit docent és creador de l'assignatura de cant popular a Catalunya i mestre de folklore de la MTP. L'any 2006 va pronunciar una lliçó inaugural a la Universitat Rovira Virgili, etcètera. És a dir, tenim aquí una eminència del cant popular aquí a Catalunya. I sobretot a les Terres de l'Ebre. Ara, avui, teniu tots la lletra d'unes cançons que formen part d'aquest projecte de promoció de l'obra i de la persona del Pete Seeger. Les lletres que teniu són adaptacions d'Arturo Gaya. Per tant, veureu que Junts mon sortirem sona tan bé com Tots junts vencerem. Val? I avui aquí, a més de ser antirepressió, hem de ser tots ebre. Us deixo amb Arturo, que ens explicarà les cançons i anècdotes i qüestions i temes importants de la vida de Pete Seeger. Moltes gràcies. Gràcies, Javier, per esta rebuda inesperada. El que menys m'esperava era el carrilet de la cava. Gràcies, de veritat. I gràcies per haver-me convidat i a tots vosaltres, a tots vostès, per vindre. Quan Javier m'ho va dir fa uns dies, que vam fer un taller de cançons del Pete Seeger a Benifallet, de seguida m'ho va explicar, diu, som la tercera joventut per la República i ens agradaria que vinguessis, dic, pues encantat. I aquí. Estic aquí per compartir en vosaltres les cançons que va difondre Pete Seeger. Pete Seeger és una figura de la que vam celebrar el centenari l'any 2019. Ell va néixer el 1919 i vam celebrar el centenari a Catalunya, però no va ser un centenari d'aquells de Palau, celebrat des de dalt, sinó que el vam celebrar des d'una colla de gent del poble, no? que coneixíem i estimàvem aquesta figura importantíssima, per la qual val la pena estar avui aquí per difondre-ho. No? Pete Seeger va morir el 2014 i pensem que quan ell va morir ens vam quedar una miqueta orfes tota aquella gent que creiem en que la cançó és una eina importantíssima per transformar la societat. La cançó és una eina importantíssima per fer un món millor. I allà on se canta pots anar-hi a viure. I si cantant només podem fer coses bones. I això no és una teoria, ara ho posarem en pràctica perquè cantarem. I és una eina potentíssima. I Pete Seeger és una figura que va utilitzar la cançó per a moltes causes. Ahir ha escollit un repertori de 7 cançons, no sé si tindrem temps de fer-les totes, el Javier mos avisarà quan sigui l'hora. Javier mos avisaràs com anem de temps. I us posaré una miqueta una mostra de cadascuna d'aquestes cançons, no només com a autor, sinó també com a difusor. Gràcies al Pete Seeger, també ara el vaig a relacionar-lo amb Catalunya,
perquè veieu l'importantíssim que és la seva figura. Gràcies al Pete Seeger s'enceten a Catalunya dos moviments importantíssims de cantar en català. D'una banda, el folk, el moviment folk, el grup de folk dels anys 60, naix a partir d'adaptar el català a moltes cançons del Pete Seeger. El grup de folk teníem el Jaume Arnella, Pau Riba, Ramon i Consol Casajoana, tota una sèrie de gent, Jaume Sisa, i també és l'inspirador de la cançó social, de la cançó Testimoni, a través dels seus dos, la persona que porta per primera vegada en un concert a Catalunya Pete Seeger és Raimon, i després fa grans amics a partir d'aquí, com també el Quico Pi de la Serra. Dos moviments de cantar en català, la branca folk català i la branca cançó catalana. Dos moviments que van ajudar a recuperar les llibertats democràtiques durant el franquisme. Dos moviments importantíssims. Ara, això no sona ara, la guitarra, sona bé. Ja no parlo, no... Ara cantem. Teniu aquí unes lletres. He triat cada cançó per un motiu, no? Aquesta cançó és de les més emblemàtiques de Pete Seeger. Anava una mica forta la guitarra. Ja reguleu vosaltres de fora, És de les cançons més emblemàtiques de Pete Seeger. No és d'ell, és de Woody Guthrie. Woody Guthrie. Gran amic de Pete Seeger. La cançó es diu Aquesta terra és la teua terra. This land is your land. Una adaptació. Ara va molt fort. No va canviar els volums. Una de les primeres adaptacions d'esta cançó en català la va fer la Trinca. Diria Aquesta terra és la nostra terra. I l'adaptació al català va fer el Joan Soler Amigó i va posar-hi un dels trossets, una estrofa de la Santa Espina. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas i canta encara la terra entera. Bé, l'adaptació que jo us faig és una miqueta, és bastant fidel a la versió original del Woody Guthrie i també difosa per Pete Seeger, que en realitat li estava dient a la gent humil, que esta terra és la teua terra. No és la terra dels poderosos, no és la terra dels de dalt, és la teua terra. Esta muntanya, esta vall, estos camps d'arròs, és la teua terra, no la dels de dalt. No la voleu cantar? Més o menys. La tornada, És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Provem una altra vegada? És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba al mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Us volem sentir, que si no, no. Pete Seeger no concebia un concert si no era cantat en la gent. L'important no és qui està cantant a l'escenari, l'important és que les cançons siguin compartides. Per això som tan pesats explicables. Vinga. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si està encalmat, això està fet per tu i per mi. Vinga, tothom.
és la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba al mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi, i és nostre el cel, i és nostre el mar, i els tarongers, i aquesta vall, les oliveres i els camps d'arròs. Això està fet per tu i per mi, som-hi. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba al mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi. I una barrera em diu on vas, plantada al mig del camí, però la trenco i ningú em talla el pas. Això està fet per tu i per mi, i és la meua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba al mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi. Cap ser vivent podrà aturar-me, que el meu camí és net i lliure. Cap ser vivent podrà fer-me canviar. Això està fet per tu i per mi. Vinga, picant de mans. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba al mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi. Això està fet per tu i per mi. Molt bé. És que hem connectat de seguida en la figura del Pete Seeger. Aquesta cançó era del Buddy Guthrie, i una de les que més ha difós Pete Seeger, de les que més han donat la volta al món, no?, pel seu significat poderós. Ara anem a cantar una cançó que es diu Bona nit, Irene. I és de... Pertany una miqueta a un estil de cançons. El Pete Seeger va tindre un grup que es diuen The Weavers, i feien cançó més ballable, cançó més popular, cançó tradicional. I una de les cançons que van enregistrar va ser esta, Bona nit, Irene. La cançó la va difondre un senyor que es diu Lee Belly, que es va passar més anys a la presó que al carrer en la seva vida, no? Entre altres coses perquè era negre, eh? I era i si hagués sigut blanc, probablement no s'hagués passat tants anys a la presó. Però ja sabeu que les coses en la societat sempre han sigut iguals. Segons qui ets, passes més temps a la presó que altra gent, no? És un bon exemple, Lee Belly. En canvi, aquest senyor va fer algunes de les cançons més importants del cançoner, del folk universal. Bona nit, Irene. És una història d'amor desgarradora. La lletra original, que en la nostra adaptació no han volgut ser tan durs, la lletra original parla de que estic tan trist que m'injectaria heroïna fins a morir. O sigui, mireu la lletra altura que és, no? Aquí l'hem canviat una miqueta per... he perdut el somriure, no tinc ganes de viure, que és més suau, eh? Però és una cançó d'amor, de totes maneres. Si la voleu cantar en natros, La tornada és una melodia d'aquelles, d'allò que en diem frontera, eh? Hem de cantar com si fóssim... Perdó.
fóssim mexicans i, a més, mexicans cansats del sol, eh? Com si estéssim en lloc de a la sombreta, que estem prou bé, com si estem aquí, no? Bon dia. La tornada diu... Proposem és molt senzill, eh? Canteu la tornada, les estrofes ja les aniré cantant jo, però la tornada en força, eh? I si algú se li intuïix veus, eh? També ho pot fer, eh? Irene, bona nit, molt bona nit, molt bona nit, Irene, que el somni torni a mi, per exemple, eh? Com vulgueu, eh? Anem a provar. I em sento dolçament morir perquè m'has oblidat. Som-hi. Irene, bona nit, molt bona nit, molt bona nit, Irene, que el somni fa viure al Delta com viure a Tarragona. Només voldria tornar amb tu i estar-me al teu costat. Us anem a proposar cantar Baix a la vora del riu.
Down in the Riverside. No parlo l'anglès, però me sona el títol original, eh? Vol dir baix a la vora del riu. És una adaptació d'un espiritual negre. Eren moltes de les cançons que del folk americà estaven tretes dels espirituals. I la cançó, la tornada original de la cançó diu: no vull preparar-me més per a la guerra. No vull... Estos quatre versos que nosaltres aquí hem titulat Tinguem la vida en pau, que ho hem sintetitzat, perquè ve a ser el mateix, no? La lletra original és: no vull preparar-me més per a la guerra. Mireu si és original, si és actual, no, això? Tot i que probablement de més de 100 anys, aquesta lletra, no? I diu: no vull preparar-me més per a la guerra. Tinguem la vida en pau. Quin cant, quin clam més compartit, més universal. I les estrofes diuen: baixem la pistola a la vora del riu, que es perdi la pressa a la vora del riu, l'engany i l'enveja a la vora del riu. Però no ho deixem a la vora del riu, la pistola, les armes a la vora del riu, però no per a que el riu se les emporte com qui tira la brossa. El riu no s'hi tira la brossa, sinó també perquè hi ha un significat molt bonic, que és que l'aigua del riu purifica, el sentit purificador de l'aigua del riu, de l'aigua en general. Aquí està, no? Per què baixem la pistola a la vora del riu? Perquè es purifica, que es convertisca en una flor, per exemple, no? Sí, sí, la poesia és una arma carregada de futur, Per tant, no us penseu que això no serveix per a res, no. Serveix per a molt, no? I també a la segona part de la cançó, per això diem que a la vora del riu hi baixem la pistola, però a la vora del riu hi surt el sol, també. I a la vora del riu canviarem la història, perquè la canviarem, Aquí heu de... Això, aquesta cançó és pregunta-resposta, jo dic, per exemple. Baixem la pistola i responeu: a la vora del riu, a la vora del riu, a la vora del riu. Baixem la pistola, a la vora del riu, a la vora del riu. Sí. Vale? Això és... La resposta és... La coneixeu, no, aquesta cançó? Segurament que l'heu sentit o potser l'heu cantat i tot. Potser l'heu cantat en un cor de gospel, O l'heu sentit mil versions. Llavors, la tornada és... Tinguem la vida en pau. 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 Ja l'anirem agafant, Vinga. Baixem la pistola a la vora del riu, a la vora del riu, a la vora del riu. Baixem la pistola a la vora del riu, a la vora del riu. Tinguem la vida en pau, tinguem la vida en pau, tinguem la vida en pau. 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 Que es perdi la pressa. Que es perdi la pressa. A la vora del riu. A la vora del riu. A la vora del riu. Que es perdi la pressa. Tinguem la vida en pau.
mateixa. L'engany i l'enveja a la vora del riu, a la vora del riu, a la vora del riu. L'engany i l'enveja a la vora del riu, a la vora del riu. Vinga i tinguem l'aire en pau, tinguem la vida en pau, tinguem la vida en pau, tinguem l'aire en pau, tinguem la vida en pau, tinguem la vida en pau. Que surti el sol. Que surti el sol a la vora del riu, a la vora del riu, a la vora del riu. Que surti el sol a la vora del riu, a la vora del riu. Picant de mans, tinguem la vida en pau, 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 tinguem la vida en pau. Canviarem la història. Tothom a l'hora, això. Canviarem la història a la vora del riu, a la vora del riu, a la vora del riu. Canviarem la història a la vora del riu, a la vora del riu. Una monet. Tinguem la vida en pau, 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 tinguem la vida en pau. Molt bé, quan he dit picant de mans no m'he fixat que estava en el paper i que... Bueno, ara esteu preparats per si acaso us tornem a dir que piqueu de mans, eh? Digueu-lo. És veritat, esteu fent massa coses. Aprendre una lletra, cantar-la, picar de mans. Ara cantarem una cançó. N'hi ha algunes que va difondre Pete Seeger, perquè ell és un gran difusor de la cançó popular a nivell del món. Però algunes eren pròpies, i aquesta és una de les cançons pròpies més conegudes, és què s'ha fet d'aquelles flors. La lluita del Pete Seeger va ser pels drets humans, pels drets civils dels negres, pels drets dels treballadors, per la lluita ecològica, per desindustrialitzar, i fer netejar el riu Hudson, el seu riu Hudson. Per això nosaltres hi trobem un paral·lelisme entre el Hudson i l'Ebre, perquè també ja sabeu que també tenim molts problemes als rius a Catalunya. No hi ha lluita local que no tingui la seva aplicació universal, no? I una de les lluites també importantíssimes del Pete Seeger va ser per la pau. La cançó probablement més emblemàtica d'esta lluita per la pau. Ell va cantar contra la guerra en plena guerra del Vietnam i sent estadounidenc, a més, no? Va dir, és que hi ha altres maneres de ser patriota que no agafant un arma i anant contra els vietnamites, no? Per tant, la cançó segurament que la coneixeu, eh? Què s'ha fet d'aquelles flors? Anireu cantant, hi ha unes repeticions, eh? Què s'ha fet d'aquelles flors? Fa tants dies. Què s'ha fet d'aquelles flors? Fa tant de temps. Què s'ha fet d'aquelles flors? Les noies se van fer un pont. Qui sap
tornaran, qui sap si mai no tornaran. De les noies que s'ha fet fa dies, de les noies que s'ha fet fa tant de temps, de les noies que s'ha fet van marxar a buscar els nois, qui sap si tornaran, qui sap si mai no tornaran. D'aquells nois que s'han a fer fa tants dies, d'aquells nois que s'han a fer fa tant de temps, d'aquells nois que s'han a fer enganyats a ser soldats, qui sap si tornaran, qui sap si mai no tornaran. Dels soldats que s'han a fer fa tants dies, dels soldats que s'han a fer fa tant de temps, dels soldats que s'han a fer a la guerra s'han tirat, qui sap si tornaran, qui sap si mai tornaran. A la guerra els han tirat fa tants dies, a la guerra els han tirat fa tant de temps, a la guerra els han tirat i baix terra estan tapats. Ells ja no tornaran, ells sí que mai tornaran. Sobre les tombes hi ha flors fa tants dies, sobre les tombes hi ha flors fa tant de temps, sobre hi ha flors, les noies les van plantar. Senyors, quan aprendrem? Senyors meus, quan aprendrem? Moltes gràcies. Gràcies a Batros. Ara m'ha escollit una cançó que és Ai Carmela. Ai Carmela, també una adaptació que han fet al català. Perquè Pete Seeger va fer tantes coses que una de les que va fer va ser difondre el cançoner de la Batalla de l'Ebre. El cançoner de la Guerra Civil i la Batalla de l'Ebre. I inclús va fer un disc, no? Va cantar amb els propis combatents de les brigades internacionals, alguns li van ensenyar directament aquestes cançons, i algunes de les primeres mostres que tenim d'aquelles cançons, d'aquelles gravacions, són precisament del Pete Seeger. Fixeu, no? Les cançons que han donat la volta al món, com Ai Carmela o Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero, El frente de Gandesa, Primera línea de fuego, no? Aquestes cançons ell va ser el primer difusor. Després nosaltres les vam anar aprenent. Coses que passen aquí, tragèdies que passen aquí, que les recull algú de fora, no? Les canta, les difon i tornen a arribar aquí, perquè aquestes cançons, pues, si per Franco hagués sigut, pues, no les hauríem recuperat, no? Ai Carmela. Ai Carmela és una cançó que en el seu origen és de les guerres napoleòniques, la música original, i s'ha anat transformant
l'han anat cantant en diverses etapes històriques, i una va ser la Guerra Civil Espanyola. L'exèrcit de l'Ebre, sabeu, va creuar l'Ebre per la nit, l'exèrcit republicà, per Miravet, per Ginestar, per diversos punts, van creuar l'Ebre i van fer aixecar del llit a les tropes invasores, no? Una miqueta que és el que diem en aquesta adaptació, diu: el ejército de l'Ebro una noche el río pasó y a las tropas invasoras buena paliza les dio. En un principi, no? Va ser perquè després se va tirar la truita, però l'adaptació diu que l'exèrcit de l'Ebre va passar el riu per la nit i a les tropes invasores les va fer aixecar del llit. Si la voleu cantar en natros, no és una proposta, us ho demanem. És molt fàcil. Ara pensarem, diu la Xavier, que anem molt bé de temps, per tant, jo dic... Digues. No, preguntava a Jesús, que és el controlador del temps. Però sí, quant de temps portem, Jesús? Quant temps tenim? 10 minuts. No? Tenim 10 minuts encara? Un quart, eh? No anem tan bé, eh? Home, jo pensava que teníem més. Home, jo parlo molt. Diu, fem això, jo dic... Vale. Que no es passi l'arròs, és important. Un quart, eh? Això diu així, eh? Diu que l'exèrcit de l'Ebre rumba la rumba la rumba en va. Això ha de ser contundent, eh? A veure, provem-ho. Diu que l'exèrcit de l'Ebre rumba la rumba la rumba en va. Llavors les repeticions. Va passar el riu per la nit, ai Carmela, ai Carmela. Va passar el riu per la nit, ai Carmela, ai Carmela. Entesos, eh? Fins i tot sempre que venia a Catalunya cantava esta cançó, eh? Diu que l'exèrcit de l'Ebre rumba la rumba la rumba en va. Diu que l'exèrcit de l'Ebre rumba la rumba la rumba en va. Va passar el riu per la nit, ai Carmela, ai Carmela. Va passar el riu per la nit, ai Carmela, ai Carmela. I a les tropes invasores rumba la rumba la rumba en va. I a les tropes invasores rumba la rumba la rumba en va. Les va fer aixecar el llit, ai Carmela, ai Carmela. Les va fer aixecar el llit, ai Carmela, ai Carmela. Als nostres fronts de Gandesa rumba la rumba la rumba en va. Als nostres fronts de Gandesa rumba la rumba la rumba en va. No tenim tancs ni canyons, ai Carmela, ai Carmela. No tenim tancs ni canyons, ai Carmela, ai Carmela. Però responen les bombes rumba la rumba la rumba en va. Però responen les bombes rumba la rumba la rumba en va. Quan no sobra tant de cor, ai Carmela, ai Carmela. Quan no sobra tant de cor, ai Carmela, ai Carmela. Visca la 15 brigada rumba la rumba la rumba en va. Visca la 15 brigada rumba la rumba la rumba en va. La que s'ha cobert de glòria, ai Carmela, ai Carmela. La que s'ha cobert de glòria, ai Carmela, ai Carmela. Tornem al principi. Diu que l'exèrcit de l'Ebre rumba la rumba la rumba en va. Diu que l'exèrcit de l'Ebre rumba la rumba la rumba en va. Va passar el riu per la nit, ai Carmela, ai Carmela. Va passar el riu per la nit, ai Carmela, ai Carmela.
I ara, una de les cançons que probablement... Clar, molta gent diu, ostres, mos venen a cantar cançons de Pete Seeger. I, clar, vosaltres que sou tercera joventut per la República, segurament que la majoria sabeu qui era, no? Però molta gent més jove, quan anem a fer això, a compartir aquestes cançons, diuen, i qui eres? I qui era aquest home, no? I després, quan cantem, diuen, ostres, pues si la majoria de cançons les coneixem, no? Que les ha cantat Bob Dylan, Bruce Springsteen, els Creedence Clearwater Revival, moltíssima gent. I molta gent el que no sap és que aquesta cançó que ara us cantarem també va ser ell un dels que li van fer donar la volta al món, perquè la cançó és una guajira, una cançó tradicional, i llavors Pete Seeger va agafar la lletra del poeta cubà José Martí, i en aquesta música de la guajira, de la guantanamera, pues de seguida, en molt poc temps, va donar la volta al món. En un any va recórrer 45 països del món, i avui en dia probablement és de les cançons més famoses universalment, eh? I és la Guantanamera. La palma, yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma, y antes de morir me quiero echar mis versos del alma. Venga, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Encendido. Mi verso es de un verde claro y de un carmín encendido. Mi verso es un ciervo herido que busca en el monte amaro. Somí, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Rosa blanca en julio como en enero. Molt bé, força. Cultivo una rosa blanca en julio como en enero, para el amigo sincero que me dé su mano blanca. Profundo entre las penas sin nombre, yo sé de un pesar profundo entre las penas sin nombre, la esclavitud de los hombres es la gran pena del mundo. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Con los pobres de la tierra quiero yo mi suerte echar.
Som-hi. Quiero yo mi suerte echar el arroyo de la sierra, me complace más que el mar. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Esta cançó també pot servir per a improvisar. Per exemple. I ara va la despedida, no la voldria cantar. I ara va la despedida, no la voldria cantar. Però està a punt la paella i m'on hem d'anar a dinar. Vinga, i Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Fareu una a l'estil Kiko del Calió. Les xiques de la Ribera diuen que no beuen vi. Les xiques de la Ribera diuen que no beuen vi. Però sota una figuera va amagant dins d'un tupí. Ja sabeu que la gent de l'Ebre diu la despedida, i ara va la despedida la que donen als reguers, que quan diuen que se'n van se queden un ratet més. No, anem cantant junts, mons sortirem. Nosaltres a les Terres de l'Ebre diem mons sortirem. Junts ens en sortirem. Ens en sortirem. I, a més, les coses se fan realitat quan de veritat hi creiem. A les Terres de l'Ebre hem estat molts anys lluitant per moltes coses i tenim una cosa molt clara, que les lluites que s'acaben guanyant són les que no s'abandonen. Aquesta cançó la va popularitzar molt Pete Seeger a partir d'uns textos del llibre de l'Ecclesiastes, i també la va difondre Bruce Springsteen. Bruce Springsteen va fer fa uns anys tot un disc que es diu The Seeger Sessions, We Shall Overcome, precisament el títol d'esta cançó. Però si te parles en inglés. Ah, però... Quan no dius que no, però jo trobo que... Fora de casa. Junts mons sortirem. Junts mons sortirem. Junts mons sortirem. Junts mons sortirem. Segur. Dins del meu cor. Que junts mons sortirem.
si ens donem la mà, si ens donem la mà, si ens donem la mà, tots junts. Dins del meu cor, crec de veritat, de veritat, ha sigut un plaer, gràcies. Gràcies, home, Javier, gràcies a tu. Javier Marcos, per acompanyar-nos, guitarra, veu, per invitar-nos a vindre, la Maria Elena Maureso, la meva dona, la meva mànager, la meva xòfer, la meva sòcia, en tot, gràcies als tècnics de la taula de so, i gràcies a aquesta magnífica tercera joventut. Per molts anys. Gràcies a tothom, un plaer, de veritat.